Dimarts 27 de setembre. Vespres. Sigui amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Creador i príncep de tots els temps, que distingiu amb ordre fix el dia clar de l'alt treball i la nit de la supor. Dirigiu-vos castament perquè la calma de la nit no es presti als dards de l'envejós que vol ferir cruel el cor. Que els cors no tinguin passió ni duguin cap mal incentiu, que tot fixant-se al sentit danyin el vigor de l'esperit. Tens-ho, Pare pietós, i vos, el Fill, el Pare igual, que amb l'Esperit Sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. No podeu ser servidors de Déu i del diner. Salm 48. Escolteu tots els pobles del món, escolteu habitants de la terra. Gent noble i gent senzilla, pobres i rics. Us diré unes paraules assenyades, unes reflexions que he pensat madurament. El meu cant s'inspira en un enigma i l'exposo al so de la lira. Per què he de tenir por en dies dolents, quan m'envolta el poder de perversos? Venen refiats perquè es creuen forts i segur de la seva gran riquesa. Quin home podrà mai redimir-se i pagar a Déu el seu rescat? La vida humana no té preu, no hi valen diners per adquirir-la, per comprar el dret de viure sempre i escapar-se de la mort. A vista de tothom, moren els savis, moren els ignorants i abandonen els altres la fortuna. Tindran per casa les tombes o s'estaran segles i segles, ni que els terrenys conservin els seus noms. L'home no dura en els honors, s'assembla al bestiar de qui no es parla més. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. No podeu ser servidors de Déu i del diner. Antífona segona. Diu el Senyor, reniu tresors al cel. És aquest el camí dels qui anaven confiats, la fi dels qui parlaven satisfets. S'apleguen com ramats a la terra dels morts, i la mort mateixa el seu pastor baixen de dret al sepulcre. Es desfiguren les seves faccions, la seva casa és la terra dels morts. Però a mi Déu em rescatarà la vida de les urpes del regne dels morts per a prendre'm amb ell. No et preocupis si un home que es fa ric converteix la seva casa en un palau. Quan es mori no se l'endurà, no el seguiran les seves riqueses. Ni que en vida se sentís feliç, afortunat, als ulls de tots, es reunirà amb els llinatges dels seus pares, que no veuran mai més la llum. L'home no dura en els honors, s'assembla al bestiar de qui no es parla més. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Diu el Senyor, reniu tresors al cel. Antífona tercera. L'anell que ha estat degollat és digne de rebre la glòria i l'honor. Senyor, Déu nostre, sou digne de rebre la glòria, l'honor, el poder, perquè vos heu creat tot l'univers. Quan res no existia, vos vau voler que tot fos creat. Senyor, sou digne de prendre el document i d'obrir-ne el segell, perquè heu estat degollat i heu comprat per a Déu amb la vostra sang, gent de tota tribu, llengua i nació, i n'heu fet una casa reial i uns sacerdots dedicats al nostre Déu, que regnaran a la terra. L'anell que ha estat degollat és digne de rebre tot poder, riquesa, saviesa, força, honor, glòria i lluança. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. L'anell que ha estat degollat és digne de rebre la glòria i l'honor. Lectura breu. Tots havíem pecat i vivíem privats de la presència gloriosa de Déu. Ara, però, a la seva gràcia, Déu els ha fet justos purament per favor, en virtut de la redempció realitzada per Jesucrist. Déu va destinar Jesucrist a servir d'apropiació pels nostres pecats amb la seva sang, gràcies a la fe. Déu volia mostrar amb això que ell estima la justícia. Responsori breu. Joia i festa des dir a la vostra presència, Senyor. Joia i festa des dir a la vostra presència, Senyor. Al costat vostre, delícies per sempre, a la vostra presència, Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Joia i festa des dir a la vostra presència, Senyor. Càntic de Maria. Antífona. Tot allò que fèieu a cadascun d'aquests germans meus, per petit que fos, m'ho feu a mi, diu el Senyor. Càntic.
La meva ànima magnifica el Senyor. El meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i ensalça els humils, omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Tot allò que fèieu a cadascun d'aquests germans meus, per petit que fos, m'ho fèieu a mi, diu el Senyor. Pregàries. Lluem Crist, pastor i guardià de les nostres ànimes, que estima i defensa el seu poble. Posem la nostra confiança en ell i diguem-li: Senyor, protegiu el vostre poble. Pastor etern, assistiu al nostre bisbe Enric i tots els altres bisbes de l'Església. Conforteu els qui sofreixen persecució i dirigiu-los aviat del seu sofriment. Compadiu-vos, Senyor, de tots els necessitats i alimenteu els qui facin fam. Il·lumineu els homes de govern, Senyor, perquè legisli amb prudència i equitat. Aquí es poden afegir altres intencions. Feu entrar amb vos a les noces eternes, els difunts que redimireu amb la vostra sang, perquè ens anomenem fills de Déus i ho som de veritat. Us hem dit: Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdoneu els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans lliurem-nos a qualsevol mal. O Déu, per dur als pobres la salvació i sofriment, als pastors del vostre poble, honorareu al prevere Sant Vicenç de Paül la fortalesa d'apòstol. Feu que, abrandats en el mateix esperit, estimem allò que ell va estimar i fem allò que ell va ensenyar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te al canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona vesprada.